Molt bon dia, joves de moda. Som a tocar del Nadal. I això què vol dir? Vol dir que farem cagar el tió, que esperarem a Reis Mags, però sobretot vol dir que menjarem com porquets. I què seria el Nadal sense els famosos torrons? És per això que avui, tot i que el dia no acompanyi gaire, hem vingut fins a la terra dels torrons. Benvinguts a Agramunt. Agramunt és un poble de la comarca de l'Urgell, amb uns 5.400 habitants. És molt conegut pel seu famós torró d'Agramunt, que té indicació geogràfica protegida, i també per la seva fira del torró i la xocolata a la pedra. En definitiva, un lloc ple de tradició, història i dolçor. Passejant pels carrers d'Agramunt us n'adonareu de la presència de pedra i que els seus carrers són força irregulars. Això és perquè formaven part d'un antic nucli emmurallat. Aquí hi podeu veure les últimes restes visibles dels 885 metres de muralla que envoltaven l'Agramunt medieval. Al llarg dels murs es van construir 25 torres de defensa i 4 portals per entrar i sortir de la vila. La muralla va ser enderrocada al segle XVIII, tot i que alguns trams van ser utilitzats com a fonaments per edificis construïts a peu de muralla. L'església de Santa Maria d'Agramunt és una col·legiata medieval del segle XII i destaca el seu portal escultòric monumental, que és un dels més importants de tot el romànic català, tot i que posteriorment s'hi van incorporar elements del gòtic. Però avui també us volem explicar una part una mica més grisa de la història d'Agramunt, i és que durant la guerra va ser un dels pobles més bombardejats pels alemanys i pels italians, i és per això que avui vindrem a visitar aquí mateix, sota l'església, el seu antic refugi antiaeri. La guerra de Franco, la guerra civil espanyola, serà la primera guerra on hi haurà el que se'n diu danys col·laterals. És a dir, fins a aquest moment els avions no estaven perfeccionats, a la Primera Guerra Mundial encara no es poden fer servir perquè no tenen radars, no tenen llums, i per tant, diguem que la gent anaven a la guerra. Per tant, a tu t'enviarien a la guerra i pot ser que tornessis o que no tornessis, però qui patia la guerra, de fet, només era la gent, el jovent, que anava a la guerra. L'exèrcit de Franco tenia el suport de l'exèrcit d'Alemanya del senyor Adolf Hitler i l'exèrcit d'Itàlia del senyor Benito Mussolini, i tots tenien aviació que es dedicava a bombardejar, a crear pànic, a destruir, a matar, massivament. Per tant, el que veiem ara a les guerres, el que se'n diu eufemísticament danys col·laterals, s'inventem aquella guerra, i per tant hi haurà milers d'assassinats a causa dels bombardejos. Nosaltres estem a 25 quilòmetres del front i el front no avançava, entre altres coses, perquè hi havia aquestes viles a la rereguarda que s'han cuidat de donar aquest suport de queviures, mèdic, logístic, de subministres, d'armament. Sense aquestes viles que donaven suport al front, el front hagués caigut. I quan venien aquests avions, hi havia soldats que els vigilaven a través dels refugis, dels amagatalls, però se'ls deixava passar, perquè si se'ls hagués disparat no hauria servit de res, s'haurien delatat i automàticament l'avió hauria anat on ells i els hauria bombardejat. Però a través de radiotransmissions, aquests soldats que estan en aquests amagatalls comunicaven a la unitat de radiotransmissions d'Agramunt que venien aquests avions, llavors és quan feien sonar la sirena. Que era una falsa alarma perquè els avions passaven de llarg o ja no acabaven d'arribar? Doncs al cap de 3-4 minuts la sirena s'apagava. Que començaven a venir avions, doncs la sirena es mantenia sonant i fins que no se n'haguessin anat la gent sentia la sirena i es quedava aquí. I quan deixava de sonar la sirena és quan la gent se'n tornaven, que potser descobrien que s'havien quedat sense casa. Durant la guerra aquí a Agramunt, bàsicament, el que hi havia era canalla, padrins i mares. Els homes o eren al front o estaven amagats o exiliats. I aquí tenim la relació de la gent que es va morir a causa dels bombardejos. Durant la guerra se'n va morir més, aquests són els que es van morir a causa dels bombardejos, i per les edats podem veure que la majoria són canalla, també hi havia moltes dones i padrins. Però, per exemple, veiem germans, nens petits que es van morir durant les destruccions. Un 23% de les cases van quedar completament destruïdes, això és una de cada 4. I després un altre 23% van patir danys però es van poder reparar. Això vol dir que de cada 4 cases una va desaparèixer i l'altra es va haver de reparar. Això és un disbarat.
són fotos reals dels bombardejos. Concretament aquesta foto amb aquesta caràtula, són d'un bombardeig que va haver el dia de Reis del 39 a càrrec de l'aviació italiana, i posa Aviazione Legionaria Stormo. Per què això? Perquè els pilots havien de demostrar, havien de justificar que havien fet la feina que se'ls havia encarregat. Per tant, si a tu t'encarregaven a bombardejar Agramunt, havies de fer fotos per després dir i fer la feina que m'han fet. Aquesta està tancada, de fet, de les 3 portes n'hi ha 2 que ara estan tancades. Era important que hi hagués diferents portes perquè al moment que sonava la sirena, potser en menys d'un minut ja entraven els avions bombardejant. Amb els bombardejos podien entrar pedres a tota velocitat i, per tant, si el refugi hagués tingut una entrada recta, haguessin pogut impactar pedres cap dins impactant contra la gent. Llavors, què passava? Que tots els refugis tenien una forma de colze. Quan tu baixaves havies de girar 90 graus, d'aquesta manera, si queien bombes fruit de l'impacte sortien disparades, si entraven al refugi, com que havien de rebotar perquè s'havia de girar, ja no impactaven contra la gent. El mateix règim que havia destruït Agramunt durant els mesos que va patir bombardejos, després crearà un organisme que es diu Regiones Devastades, que serà l'organisme del propi règim encarregat de la reconstrucció. I de fet aquí a Agramunt, durant la quinzena d'anys que va existir Regiones Devastades, era la institució que tenia més empleats. O sigui, no hi havia cap empresa a Agramunt que tingués tants empleats com Regiones Devastades, el qual ens indica el nivell de destrucció que hi havia hagut. Molts edificis actuals encara són d'aquella època. L'oficina de turisme és l'antiga bàscula municipal, l'espai Guinovart és l'antic mercat, es va haver de reconstruir l'església que havien destruït, per tant, diguem que la mateixa gent que havien destruït Agramunt després la van reconstruir. Nosaltres, per commemorar el primer bombardeig, que va ser el dia 5 d'abril del 38, cada any, el dia 5 d'abril, a les 9 del matí fem sonar la sirena. La sirena encara hi és a dalt del campanar, i cada any el dia 5 d'abril fem sonar la sirena. A darrere de la plaça de l'església hi trobareu la plaça del Mercadal, que és una plaça quadrada, simètrica i fortificada amb 8 arcades a cada cantó. Va ser de les primeres places construïdes seguint un pla urbanístic el 1804. L'Espai Guinovart és un centre d'art contemporani que ens dona a conèixer l'obra de Josep de Guinovart, especialment la que ens remet al poble d'Agramunt, la seva història i el seu entorn. Està situat a l'edifici on antigament s'hi trobava el mercat. Al llarg de l'any ofereix una programació continuada d'exposicions temporals, concerts, jornades de debat, recitals i d'altres. Hora de dinar. I com que ens venien de gust uns bons cargols i una bona brasa, ens han recomanat la repesca. Anem a veure què tal. Un dels plats més típics de Lleida són, sens dubte, els cargols. Els cargols es poden servir de moltes maneres o preparar de moltes maneres. En aquest cas són uns cargols a la llauna, amb una salseta que no sabem de què és. Serà sorpresa totalment. Arriba l'hora de la veritat. Carn en tenen bastant. La salseta és com un allioli, però especial. Està molt bo. El tacte del cargol, per mi, està al punt. Com podeu veure, no m'ha agradat gaire. I de segon, una altra cosa típica d'aquestes terres, la carn de caça. Jo m'he demanat 2 guatlles. Perdoneu, però jo això m'ho jalo amb les mans. De petit, l'àvia sempre me'n feia. I m'encantaven. Ara aquí és qüestió d'anar fent feina. I ja per acabar, les postres. Recomanació de la cambrera, molt simpàtica per cert. Un flam de formatge. Boníssim. Doncs ja hem acabat de dinar. En resum, cargols boníssims, una brasa excel·lent, el servei espectacular i el flam de formatge increïble. I ara sí, ha arribat el moment més dolç de tot l'episodi. Anem a visitar la botiga i l'obrador dels torrons Fèlix, uns dels torrons més artesans de tot Agramunt. Doncs primer de tot, Zoe, moltíssimes gràcies per deixar-nos entrar a casa vostra, al vostre obrador. Què hi veurem aquí avui? Doncs mira, nosaltres som un petit obrador artesanal, som una empresa familiar, aquí estem amb el meu pare, que ell és el Fèlix, i nosaltres aquí estem intentant crear un producte
amb dos tradicions, no? De la tradició i la innovació, amb aquestes dues generacions que van de la mà intentant fer les coses molt ben fetes, des d'un petit obrador, però intentant fer coses molt grans. Ja que estem a les portes de Nadal, si hi ha algun torró que no pot faltar a les taules, és el clàssic torró de iema cremada, així que és el que estem fent ara mateix perquè la gent el tingui acabadíssim de fer a les taules de Nadal i ara hem acabat de fer la massa, s'acaba de tallar i ara el que hem de fer és estirar-lo i per poder-lo cremar, que és el toc final ja per ja tenir-lo a punt per poder-lo menjar. El ferro us ven així o us el fan expressament per vosaltres? Clar, en aquest cas nosaltres el que demanem exactament el que volem, sí, perquè nosaltres ho fem totalment artesanal, aquí no hi ha màquines, com veieu, i llavors això sí que ens ho van fer per nosaltres, amb les nostres mides, amb les mides dels nostres calaixons, perquè sortiguessin les barres. Totes iguals. Totes iguals, exacte. Ara mateix, d'aquest calaixó de mig quilo, en surten 22 barres. Nosaltres, com que fem una producció molt limitada i és totalment artesanal, doncs la veritat que de cada cuita en surten molt poquetes barres, però aquesta és la realitat d'un obrador artesanal i és part de la gràcia, perquè si ho féssim d'una altra manera, doncs el producte no sortiria de la mateixa manera. I aquí el que preval sempre és la qualitat del producte i no la quantitat. El més difícil d'elaborar, sens dubte, és el típic torró d'Agramunt, ja que el típic torró d'Agramunt també és el postre estrella d'Agramunt, ja que és un postre que s'elabora des del 1741 i que nosaltres seguim aquell llegat dels antics torronaires i que nosaltres aquí a l'Obrador de Torrons Fèlix el seguim elaborant tal com es feia antigament, amb el foc a sota, el bany maria, 6 hores de cocció. És un torró que comporta moltes hores d'elaborar-lo i també ja hi ha un pas previ d'aquesta primera selecció de les matèries primes, de seleccionar les millors avellanes. Nosaltres utilitzem la mel de taronja i després és un torró que ja no només està moltes hores coient-se, sinó que després es necessita moltes hores per poder-lo fer manualment una a una, ja que es fan pastilles individuals. Per què Agramunt s'ha fet tan conegut pels torrons? Bueno, doncs mira, de les referències que tenim que més antigues, que es van trobar dels papers de Salamanca, que és del 1741, en aquell temps ja hi havia 6 famílies que feien el torró que d'Agramunt. I aleshores el torró que d'Agramunt es va arribar a fer tan famós perquè anaves a qualsevol fira i a qualsevol aplec i aleshores trobaves el torró que d'Agramunt. I en aquell temps no és que hi hagués molta cosa, però el torró d'Agramunt era el milloret que realment que hi havia. I llavors es va donar a conèixer a tot arreu fins ara, que ara realment encara és el màxim. I una cosa important és que abans l'ofici torronaire no era un ofici com a tal, sinó era un complement de la pagesia. Eren els mateixos pagesos que de totes aquelles coses que tenien, del cereal, dels ous, es va crear aquest producte. Llavors, en tota aquella època que el camp no tenia feina, feien el torró d'Agramunt. Perquè no podeu sentir l'oloreta, si no, la veritat que ha sigut una passada. Moltíssimes gràcies als dos. Molt bé, gràcies a vosaltres. Que no faltin mai torrons a les taules, sobretot aquest Nadal i durant tot l'any. I fins aquí el nostre episodi d'avui. Vigileu amb els torrons que mengeu durant aquestes festes i sobretot la nit de Reis aneu a dormir d'hora, que si no, no us portaran res. Fins una altra, trinxeraires!